el confinament ens ha afectat a tots, això és una evidència. Des del passat dia 13 de març, moltes persones i també animals han patit les conseqüències d'este confinament. A la Canera de la Vall d'Albaida també ha afectat totes les mesures que s'han pres per evitar els contagis del Covid-19. Des del dia 13 de març, ningú dels voluntaris que diàriament venien a traure a passejar els gossos que estaven esperant ser adoptats han pogut acudir a la Canera. Han sigut els operaris del servei de Canera els que diàriament i sempre que el temps ho ha permès, els que han deixat els animals córrer per la zona vallada que té les instal·lacions, per torns i per mides de gossos perquè aquests no es ferisquen els uns als altres. Durant aquest període de temps s'ha continuat donant la medicació als qui ho necessiten i s'ha revisat els nous animals que han entrat. També s'ha continuat el programa de vacunació per als que ja el tenien iniciat i s'ha començat als qui han entrat durant aquest període. També la desparasitació interna i externa que tan important és per evitar malalties. L'activitat a la Canera no s'ha parat. El confinament també ha afectat l'abandonament. És una evidència que ha afectat positivament als animals. Si comparem el mateix període de temps de l'any passat i el de 2020, veiem que durant el 2019 es van arreplegar en la Canera 36 gossos, mentre que en el 2020 sols han estat 15 animals, menys de la meitat. Però, malauradament, aquest confinament ha afectat negativament a l'adopció dels animals, perquè no està permès el desplaçament per a les adopcions. Durant aquest període de temps, l'any 2019, van ser adoptats 27 animals i 6 van ser recollits pels seus propietaris. Aquest any ha estat adoptats 4 i un recollit pel seu propietari durant el temps de confinament. Des de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida volem recordar a tots els veïns i veïnes de la comarca que els gossos que estan en les dependències de la Canera són animals i que necessiten una casa on viure i un propietari que l'estime.